Gracias. Ay, es que no hay como ser influencer para que te manden de todo. Estimado Miquel, te hacemos llegar el nuevo Rumore Rumore. Esperamos que te siente bien. Anónimo, pero no pone apellido. A ver si está bueno. Pues no está mal, oye. No sabría decir ni qué es ni de dónde viene, pero pasa muy bien. ¿Pero qué hace esta en la playa vestida así? Seguro que su marido le obliga. Le voy a dejar un comentario diciéndole que aquí todas las mujeres se bañan en bikini. ¿Y ese ruido? Pues casi no hay quien trabaje. Seguro que son latinos, siempre están de fiesta. A ver si os integráis, que aquí no estamos todo el día bailando. Uf, qué mala pinta tiene esa. Fijo que levanta carteras. La verdad que esto está rico, pero me siento un poco raro. Vale, ya con el reggaetón. Estoy, no sé, como más agresivo. Voy a preguntar a ver si alguien sabe qué es esto. Home, Miquel, és que mira els ingredients. Això porta topicazos, que és el que fa que la gent pensi que les musulmanes som dones submises i que ens obliguen a vestir amb el vel. I tu ja saps que les dones vestim com volem. Clar que te senta malament. Això porta un 35% de Stranger Things, que és el que fa que pensis que jo, que soc negra, no soc d'aquí. Y aquí dice que tiene Desconexerum, que sirve para decir que los chinos solo nos relacionamos entre nosotros. T'estàs empassant un munt de rumors sense adonar-te'n. Lo que me ha pasado a mí te puede pasar a ti, porque muchas veces nos comemos rumores sin darnos cuenta. Para evitarlo, piensa críticamente. I contrasta la informació. No acceptis he sentit que, perquè això acostuma a acabar en actes discriminatoris. Siempre que puedas, dialoga e intenta conocer a tus vecinos y vecinas. Es el mejor remedio contra la desconfianza. I quan detectis un rumor, atura'l, llença'l a les escombraries i no li regalis als altres. Súmate al manifiesto de la campaña Aturem Rumors y participa en la xarxa Barcelona Antirumors. Si te regalan un rumor, no te lo comas. Bé, bona tarda. Avui som a l'Espai Avinyó. Avui hem canviat d'espai i estem fent un programa més de la ràdio de l'Agència de Comunicació Intercultural ITACAT, projecte que forma part del grup de comunicació de la xarxa Barcelona Antirumors, on tenim el gust de participar amb la Sílvia Prats. Ella és del Servei de Convivència i Interculturalitat d'Horta Guinardó. I avui estem fent un programa especial perquè és el programa del balanç de la campanya Aturem Rumors. És una campanya que ha començat el 18 d'abril, es va engegar, però que porta molts mesos de treball intens d'aquest grup de comunicació que està composat per, i ho llegiré, per diferents associacions que formen part de la xarxa Barcelona Antirumor, com l'Associació Antirracista de Madres Blancas con Hijos Negros, l'Associació Cultural i Social Bac de Roda Poble Nou, SOS Racisme Catalunya, el Servei de Convivència i Interculturalitat d'Horta Guinardó, la Casa Àsia, l'Associació Intercultural Llatins per Catalunya, el Grup de Treball de Periodisme Solidari del Col·legi de Periodistes de Catalunya, la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya, la FAGIC, la Fundació Privada Trini Jove, ACATI, Migració, Refugi i Diversitat LGTBIQ+, i l'Ajuntament de Barcelona. Doncs, com explicava fa un moment, aquesta campanya es va llançar en una roda de premsa el passat 18 d'abril al Col·legi de Periodistes de Catalunya amb la intenció de donar resposta a una sèrie de fets com l'augment de denúncies, queixes i delictes d'odi relacionats amb el racisme i la xenofòbia, que ha anat en augment durant aquests últims anys, i l'augment de missatges discriminatoris a les xarxes socials. Sílvia ens explicarà també quines han estat les necessitats i objectius i tota la sèrie de material i del treball que ha anat sortint d'aquesta campanya. Bé, doncs la campanya, una mica la necessitat va sortir per superar l'endogàmia i abordar una mica
la problemàtica amb formats més innovadors i amb un altre discurs, no? Que alimentin noves narratives més sensibilitzadores, i també per donar continuïtat als projectes que es duen a terme des del grup de comunicació de la xarxa Antirumors, com va ser la passada jornada de periodistes diversos, que va ser l'any 2016. Periodistes diversos i transformadors, no? Sí. I bueno, una mica els objectius de la campanya és donar resposta a l'augment d'aquests discursos populistes i racistes que alimenten a la por i la desconeixença, no? A nivell de xarxes socials, promoure un posicionament de la ciutadania amb el manifest d'Aturem Rumors i una mica donar eines a aquestes persones per poder desmentir, per poder posicionar-se a nivell de les xarxes socials envers aquests discursos. Aquests han estat una mica els objectius de la campanya. Hem de recordar que la xarxa Barcelona Antirumors està composada per més de 300 entitats i més de 1.000 persones a títol individual, això sense comptar tota la sèrie d'agents antirumors que s'han anat format a través d'aquests 6 anys, no? Que porta la xarxa, i que tindran a disposició tots aquests recursos. Sí. I una cosa també important és que aquesta campanya ha estat ideada i liderada, com ho deia abans, per les pròpies entitats i membres de la xarxa, tant a nivell de la conceptualització, la gestió i el desenvolupament dels diferents components i fases. I també la idea ha estat d'arribar amb les noves narratives, no? Les noves formes com és arribar a través de l'humor, dels influencers, els youtubers, els memes, que és tot un concepte d'imatge diferent, molt jove, i que es pugui viralitzar i que a nivell de xarxes socials, com ho deies abans, Sílvia, pugui arribar. I una altra cosa que també parlarem avui és el vídeo que heu vist al començament d'aquesta entrevista, una part que hem tingut el gust de fer amb la participació de l'actriu Sílvia Albert i la youtuber Ramia Shawi, que són dos de les influencers que juntament amb Miquel López Iturriaga, que és basc, i la Quan Show protagonitzen el vídeo Així et menges un rumor. Explica'ns una mica de què va aquest vídeo, Sílvia. Doncs el vídeo Així et menges un rumor tracta diferents aspectes discriminatoris dels rumors i recomana com idees clau per desmuntar-los. Llavors, la valoració una mica global que hem tingut amb el grup de comunicació és que el primer tuit va ser tendència a Barcelona i el 23 d'abril, amb el hashtag Aturem Rumors, doncs, ha comptat amb més de 800 tuits, més de 400 participants, 3 milions d'impressions i 160 retuits del tuit original, que això creiem que és bastant. Al setembre, o sigui, ara hem fet un recompte final, hem vist que amb el hashtag d'Aturem Rumors finalment tenim 1.000 tuits i 500 usuaris que han participat. I una mica, perquè ens fem a la idea, són unes 36.000 impressions, que és les vegades que t'apareix a la pantalla. Després a YouTube, o sigui, aquest mateix vídeo ha tingut quasi unes 4.000 visualitzacions, que això també creiem que és bastant, i a nivell de mitjans de comunicació, de premsa escrita,
hi ha hagut ressenyes i com per exemple Pícara Magazine, La Vanguardia, TV3, Itacat Info, El Punt Avui, i a la ràdio també n'hi ha hagut un parell. On s'ha parlat, no? On s'ha parlat d'aquest. Posarem l'enllaç perquè vegeu, perquè aquest vídeo ha estat també com el punt de partida de la presentació de la roda de premsa, no? Amb això s'ha obert, s'ha dit que a l'abril s'ha dit que s'estava treballant això des de l'any passat. Exacte. I també un aspecte molt important d'aquesta campanya Aturem Rumors és el manifest. El manifest explica el context i els efectes discriminatoris dels rumors en diversos àmbits i col·lectius, convida a l'acció per part de la ciutadania i societat organitzada per tal d'aturar aquest tipus de rumor i visibilitza la xarxa Barcelona Antirumors com un recurso de la ciutat de Barcelona, on la gent pugui apropar-se per aturar rumors de forma conjunta i amb materials, formació i altres tipus d'accions que organitzen a nivell territorial i a nivell de les xarxes socials. Com ho deia abans, i ara, mira, que fins ara hi ha 410 entitats que s'han afegit a aquest manifest, és a dir, més de les entitats que formen part de la xarxa, i 106 persones a títol individual. També penjarem en aquest programa el manifest perquè la gent pugui també afegir-se. Un altre component important d'aquesta campanya és un seguit de tallers que s'han fet durant l'any i que encara falta fer un, que ens ho explicarà la Sílvia. Sí, durant els mesos de maig, juny i juliol es van dur a terme 3 tallers dinamitzats i conduïts per diferents activistes, com pot ser la Desiree Vela o la Ios Pinya, on en aquests 3 tallers s'ha creat material, a part de poder reflexionar i veure exemples i posar en paper, visibilitzar aquests discursos, doncs s'han creat diferent material gràfic per poder utilitzar, perquè les persones puguin utilitzar aquest material per desmuntar rumors i estereotips. Per exemple, un va ser la creació de memes i hi ha un banc de memes que es pot veure a la web de la xarxa. La web és antirumors.barcelona. Doncs aquí podeu descarregar també aquest material. I després també després del taller de la Desiree Vela, ella va fer un vídeo que de fet també ha tingut moltes visualitzacions i aquest vídeo també es pot trobar en aquesta web i fa també un recull d'aquests aspectes més importants que es van treballar al taller. De cara al mes de setembre, ara no sé si del setembre, al setembre es farà un altre taller amb el col·lectiu... A l'octubre. El 25 d'octubre. A l'octubre. Amb el col·lectiu Catàrsia, que és un taller amb agents antirumors on també és obert a tota la ciutadania i esperem que hi hagi bastanta participació. Ja passarem la informació perquè encara el lloc està per definir l'hora, però si podeu guardar-vos aquesta data, el 25 d'octubre, el taller amb agenda antirumors amb el col·lectiu Catàrsia sobre rumors, estereotips i prejudicis sobre la comunitat asiàtica de Catalunya. I també durant en el marc d'aquesta campanya sortiran ara d'aquí a un no res una sèrie de banderoles, les banderoles que estan penjats per als diferents carrers de Barcelona i serà molt divertit perquè és una banderola meme. Exacte. La banderola, el meme guanyador ha estat discutit entre el grup de comunicació, el grup
a veure quin era el que ens agradava. Recordar que és una altra forma, no?, d'arribar a persones que utilitzen aquesta imatge, que a més també és molt cridanera, no? El meme no és la imatge visualment molt atractiva, molt bonica, per així dir-ho, però sí crida molt l'atenció i aquest és l'objectiu. Exacte. I finalment ja també portem mesos treballant l'acte que es diurà Punt i Seguit, en el que es farà el 17 de novembre. Aquí si tenim hora, començarà a partir de les 5 fins les 9 de la nit. Apunteu-vos aquesta data, aquesta hora, i el lloc, la Sala Apolo. I aquí començarem amb una conversa, valoració de l'estil del discurs de la campanya, no? Farem com una mena també de resum de tot això que estem explicant. I comptarem amb el Jos Pinya, que és un artista activista antiracista, i la Desiree Vela, que ha estat amb nosaltres durant aquesta campanya, youtuber i ciberactivista, i parlarem sobre els memes com a herramienta, també com una eina per generar contranarratives antiracistes en les xarxes socials. Aquest serà la conversa i a més de la valoració. Després hi haurà un concurs de Poetry Slam que s'ha posat molt de moda ja fa un parell d'anys, una mica més, a Barcelona. Comptarem amb poetes de diversos orígens, contextos, edats, també plurilingües, serà en diferents llengües. Es preveu que sigui en castellà, en català i en anglès fins i tot. I el tema, òbviament, serà estereotips i prejudicis i racisme. I finalment hi haurà una punxada col·lectiva amb diversos DJs de diversos estils musicals, àrab, afro, asiàtic i llatins, amb la moderadora Ramia Chawi, que és la youtuber que també ha participat. S'ha de dir que Sílvia és testimoni, que això ho hem llegit en uns minuts, però ha estat la feina de molts mesos, més d'un any, diria jo, planejant tota aquesta campanya, que com hem vist les xifres han estat molt positives, que encara volem que més gent s'afegeixi al nostre manifest i bé, doncs donar les gràcies també a totes les persones i a tots els col·lectius i entitats que han col·laborat i que han participat. I tant. I les persones a títol individual que han participat als tallers o que han retuitejat, que han compartit a les xarxes, això ens dona força una mica, no? Us deixarem tota la informació dels links on trobar el material, també perquè esteu pendents de la hora i el lloc del proper taller, les persones que no han pogut anar als altres tallers, i reserveu-vos la data del 25 d'octubre del taller i sobretot també del 17 de novembre. Exacte. Per la festa final de tota aquesta campanya Aturem Rumors. Moltes gràcies, Sílvia. A tu.